Quan en Louis Talboni i l'Adèle Pelvière es van conèixer, tots dos tenien 15 anys. Ell estudiava el curs superior de flauta travessera al Conservatori Municipal de Música. Ella, que s'havia iniciat en aquest art un any abans que en Louis, era alumne del curs d'excel·lència de tuba. L'Adèle tenia uns pulmons desenvolupats, una bona oïda musical i uns cabells daurats que enamoraven. Un dissabte a la tarda, mentre eren al passadís del conservatori, en Louis va preguntar a l'Adèle si volia anar a seure al banc que hi havia fora. L'Adèle va refusar el convit una primera vegada per sentit de la decència, una segona per timidesa, una tercera per pudor, una quarta per error, i a la cinquena va acceptar la proposta de bon grat. Un, dos, tres. Sigueu benvingudes i benvinguts altra vegada a Tàndem. Comencem aquí un nou programa d'aquest podcast sobre literatura infantil i juvenil i mediació literària. Soc el Guillem, mestre, defensor de les biblioteques escolars i hòbbit en potència. I m'acompanya, com sempre, la Marina, editora, lectora empedreïda i motivada de la vida. Ben tornada, Marina! Com va? Va bé, Guillem, bon dia a tothom. Per dir alguna cosa, volem començar aquest programa condemnant l'empresonament de Hassel, que suposa una completa violació de la llibertat d'expressió i una injustícia capital, i crec que com a persones implicades en el món de la cultura i l'educació que som, havíem de fer aquesta denúncia també dins casa nostra. Dit això, el programa d'avui és especial perquè el nostre convidat ho és. I és que avui jo em poso els micros i en Guillem passarà a ser el convidat. Guillem promet ser bona persona. I jo intentaré ser bon convidat. S'estava pentinant, que no el veieu, s'estava ben guapo. Ja ho han dit alguna vegada per aquí, de fet el nom ve d'aquí, però precisament el que ens va agradar des del principi de fer feina junts era que veníem de trajectòries i de formació molt diferents i mos complementam molt bé. Avui jo li faré unes quantes preguntes a en Guillem sobre la seva feina. Guillem, per començar, què et va dur a dedicar-te a la literatura infantil? És una molt bona pregunta. De fet, encara no ho sé molt. Crec que va ser descobrir-la. I descobrir-la de gran, de fet. De gran vull dir a la carrera. Jo, de fet, mai he llegit especialment massa. I això crec que queda malament potser dir-ho en un programa així, però és la veritat. I quan vaig començar la carrera ni m'imaginava que això em diria alguna cosa. Sí que he sigut sempre molt, molt fan d'això, dels contes en veu alta, d'aquestes històries, però que és literatura així amb grans lletres, no. Però llavors un dia això, crec que va ser a segon, ens van parlar un dia del que eren els àlbums il·lustrats i ens en van ensenyar uns quants. I, ostres, recordo un dels primers, que ja ho he dit més d'una vegada, va ser això, La pesto sombre queso, i em va fascinar. Vaig pensar, ostres, això existeix, no? Això hi és. I després no vam tocar gaire més, ens van ensenyar aquell mot, però mira, a mi ja m'havien deixat el coquet de voler-ne més. I quan a quart vam poder decidir què fèiem o què deixàvem de fer, mira, vaig decidir, tampoc tenia gaire clar cap on anar, a banda de... I jo vaig dir, doncs mira, tiro per aquí. I després d'haver fet unes quantes assignatures amb una Lara Reyes, amb la Teresa Colomer, i amb gent així, amb la Mariona Trabal, per exemple, a la biblioteca escolar, doncs és impossible que no t'enamoris de tot aquest tema, no? Completament. I llavors, clar, doncs, tenint referents com els que tenia i amb l'Anna Juan, que també hi era, clar, doncs va ser molt fàcil, no?, entrar aquí. I després d'això me'n vaig anar cap allà a Xile durant un temps i allà vaig seguir buscant i mirant, o sigui, va ser com una cosa que em seguia dient coses, o dient-me i això, no? I vibrant-me.
I llavors, clar, tornava a ser doncs, el màster, vinga, i el màster va acabar de confirmar tot el que ja m'imaginava, i des d'allà fins ara, o sigui que... M'agrada. Perquè jo he entrat així com a sac a preguntar-te. No li he fet introducció biogràfica perquè jo crec que el Guillem ja el coneixeu de sobres, però de totes maneres, ara que sabem com et vas introduir a la literatura infantil, m'ha agradat molt la valentia d'això que has dit, mai he estat molt lector perquè sembla que quan ets mediador de lectura queda malament. Ara ho soc molt més, del que era, que consti en acte. Clar que sí. Però m'agradaria que et presentessis fent el teu itinerari lector, no? De per vida, conèixer-te a través de les teves lectures, d'aquelles que han estat fundacionals per tu, que t'han marcat i bueno, en certa manera, que t'han fet qui ets, no, avui? Jo el primer que recordo com a contacte amb contes, amb històries, amb el que sigui, és això, el meu pare explicant-me històries, contes. També ho he dit més d'una vegada en aquest programa, no? De camí a l'escola, des que tenia 3 anys, i segurament abans, però aquí ja no me'n recordo tant, hi ha vídeos que em cantaven i que tot això, però això ja és més... Però el record que jo tinc és això, anar cap a l'escola, caminant, que era un camí llargot, 40 minuts, i mon pare explicant-me contes de tots els tipus. De gran he sabut que a la nit anterior es llegia un llibre de contes per poder-me explicar el dia següent. M'encanta. I això és el primer contacte que jo recordo. A l'escola recordo que en aquells moments sí que teníem una estoneta de biblioteca a la setmana. I bé, sí, jo llegia i francament recordo llegir Charlie i la fàbrica de xocolata, per exemple, tots els del Roald Dahl, i que m'agradessin. I poca cosa més. Jo en aquella època era molt més de llegir revistes, de llegir còmics, que òbviament doncs, també està bé, no? Però... És lectura. Exacte. I llegir això, sobretot còmics, revistes... I llavors em vaig anar aficionant als llibres a mesura que em vaig anar fent una mica més gran, a primària estic parlant, tot això. I llavors ja van venir altres llibres tipus Molly Moon, Eragon, tots aquests més fantàstics que sempre m'han tirat des de que vaig ser molt petitó, diguéssim. I clar, també els contes de mon pare van anar fent-se més complicats, no? Fins a arribar a explicar-me doncs, el que ja he dit alguna vegada, el Senyor dels Anells, etc. No? També recordo això, a la muntanya era un altre moment en què sempre m'explicaven contes perquè, bueno, això, un nen petit, caminant, els meus pares encantava la natura, doncs aprofitem i així el nen no es queixa tant, no? Doncs fantàstic, tu, mira. Relacionant literatura amb muntanya i el moment de família, que era fantàstic. I llavors, sí, l'època Harry Potter, aquesta... També hi haurà molta fantasia, és un dels meus temes que m'han acompanyat sempre. Probablement, allò que parlàvem a vegades de l'encasillament lector, jo aquí accepto que hi he estat bastant... I encara potser hi soc una mica, he de dir. I res, perquè després va venir l'adolescència i es van complir tots els pronòstics. Tots els pronòstics possibles, diguéssim. Sempre tenia un llibre en algun moment. És a dir, no vaig deixar de llegir. El que passa és que potser un llibre em durava, no sé, un any sencer. No, potser exagero, però... I la veritat és que no recordo cap llibre que m'emocionés. Fins que vaig arribar a llibres tipus Senyor dels Anells, etc, que aquests sí que m'agradaven i me'ls menjava molt ràpid. Però la resta... molt poquet. O sigui, de fet, al màster ens van fer un treball sobre l'itinerari lector i què fèiem. Jo, l'època aquesta d'adolescència, sí, me'l vaig deixar en blanc. Me'l vaig posar una foto borrosa. Perquè realment no hi havia res. Molt poca cosa, diguéssim. I després, a mesura que em vaig anar fent gran, sí que la sort és que tinc uns pares molt lectors i això... O sigui, casa meva està plena de llibres i que aquí sí que allò, no? Que l'hàbit lector s'ha de fer demostrant que llegeixes. Jo aquí he tingut uns referents brutals, diguéssim. I malgrat això vaig deixar de fer-ho. Vull dir que... Però, com sempre... Que els pares que ens
escolten que tranquils, que és normal. Sí, exacte. No, i és allò que es diu, no? Que quan aconsegueixes tenir l'hàbit lector de petit, que jo el tenia, no m'emocionava especialment. Hi havia llibres que sí, però no era una cosa... Però l'hàbit lector el tenia i jo llegia cada dia, i etc. El vaig perdre, però aleshores que el fet d'haver-lo tingut el vaig recuperar, no? Sempre es recupera, tens èpoques que no llegeixes tant, fins i tot adults. Nosaltres, perquè ens dedicam professionalment a això i no pots deixar de llegir, però... Sí. Clar. I després ja, doncs sí que... Bé, em vaig tornar a descobrir, vaig com redescobrir tot aquest món. Recordo agafar un dels primers, perquè vaig dir, mira, vull llegir Dràcula, i recordo passar por. Un dels pocs llibres amb els que he passat por de veritat. I... Clar, després hi havia totes les lectures aquestes obligatòries que... Han d'obrir aquest meló. Però això, recordo Dràcula, i llavors sí que de més gran ja han vingut diversitat de tipologies, etc. I ara sí que... Des que vaig descobrir el món de la literatura infantil i juvenil, llegeixo molta literatura infantil i juvenil, especialment infantil, molt àlbum, molta narrativa infantil. Crec que la poesia encara és una cosa que m'hi he de posar més. M'agrada, però com que no he tingut un bagatge, em costa posar-m'hi. Jo crec que això és un gran mal que ens passa a molts, diguéssim, i com a mediador crec que és una cosa que em falta, per dir-ho així. Ens apuntem un programa sobre poesia. Vinga, els deures. I sóc gran fan de la fantasia, em segueix fascinant, m'encanta, sempre que puc hi ha un llibre de fantasia per allà, però ara també he descobert altres coses, tipus el misteri i aquestes coses que abans no em deien massa res, ara em comencen a agradar. O sigui, ara m'estic llegint el Silencio de la Ciudad Blanca, per exemple, o... Què passa és que és veritat que amb el tema professional, el que és la literatura d'adults, diguéssim, m'està costant una mica, perquè sempre hi ha un llibre, una narrativa infantil, un àlbum per mirar, i últimament també molta teoria. I això és veritat que sempre m'ha passat, llegir molta teoria, revistes de història, de ciència, o sigui, coses... M'encanta la fantasia, però alhora m'encanta llegir llibres així de teoria, sobretot ara de literatura, la teoria m'encanta. No ho sé. Molt bé. En realitat has menjat una pregunta que t'anava a fer, però vaja, precisament perdó. Com era el teu dia a dia lector, diríem que estaves llegint, però veig això, no? Que, clar, al final la part professional de poder recomanar la biblioteca i tot estira molt, m'imagino, com ens passa a tots, que al final la feina passa per davant i llegeixes més de l'ix que no pas d'adults. Sí, però m'obligo a llegir d'adults. I crec que em va bé. Perquè si no, crec que perdria una mica també la perspectiva. Que a vegades... llavors el que intento fer és a les estones de metro o de ferrocarril o que tinc així més perdudes, diguéssim, allà m'obligo a llegir això, literatura d'adults. I ja que xerrant d'aquest tema m'interessa saber la teva opinió. Tu creus que un mediador ha de llegir també coses d'adults? M'explic. Sí que trobo gent que potser no és molt lectora, però sí llegeix molta literatura infantil, literatura per les edats dels seus alumnes, per exemple, que té, però creus que no és bo també tenir els teus moments de literatura d'adults precisament per no ser hipòcrita, no ho diria així, però jo també tinc el meu hàbit lector, llegeix literatura infantil perquè professionalment és el que em toca i el que m'agrada també, però també tinc els meus moments de llegir literatura per mi, no? Jo tinc la sensació que al final tot et construeix i tot t'enriqueix, diguéssim, i t'enriqueix de diferent manera. És veritat que un llibre, una de narrativa infantil o un àlbum et pot dir moltes coses i com a adult et pot tocar i et pot fer allò que dèiem, no? Viatjar a altres mons, però la manera d'escriure, la manera de construir relats, clar, al final n'hi ha que no, però ja com més gran et fas, potser més complicat és la manera d'escriure o de construir la història, no? I això et fa ser millor lector, crec jo, no? I
I bé, hi ha temes, hi ha relats que potser en un llibre infantil o així no et trobaries, almenys no te'ls trobaries explicats de la manera que estan explicats cap a un adult, no? Yeah. I sí, t'ajuda, o sigui, jo això sempre ho he pensat, com a adult, conèixer-te tu mateix i fer el que després demanes als teus alumnes, ja alumnes o fills o filles, és igual, però ser una mica coherent amb el que demanes. Si jo demano respecte, el primer que he de fer per mi és respectar, no? Doncs si jo vull que llegeixin, el primer que he de fer és llegir. I no només llegir el que llegeixen ells, sinó llegir per mi, per gaudir i per tot. Que jo gaudeixo infinitament llegint-me un àlbum il·lustrat. Sí, exacte. Però a la vegada són gaudits diferents, per dir-ho així, no? I crec que sí, que és interessant intentar-ho. Jo torno a dir que m'hi he d'obligar, Però sí, entre cometes, obligar, tampoc ara... No ets molt bon tu mateix. Entrant dins el teu dia a dia com a professor, que a més en el programa sobre trajectòries formatives que vàrem fer, era el tercer programa, una cosa així, ja vas comentar com et vas acabar fixant amb la carrera, però m'agradaria xerrar més del teu dia a dia com a mestre. Com és en Guillem com a mestre? Com intenta ser, no?, com a mestre? És molt profunda, aquesta pregunta. Jo intento que amb tot el que faig, el que intento és que l'infant que tinc davant arribi al màxim d'on ell pot arribar. I això tant sigui a nivell acadèmic com a nivell personal, com a tot, no? Intento ser coherent. I això que deia fa un moment, no? Si els demano una cosa, he d'intentar fer-la jo també, entenent sempre que una cosa és ser nen o nena i l'altra ser un adult, però bé, intentar això. Per mi l'humor sempre hi ha de ser, i bueno, la literatura m'agrada amb humor, la vida m'agrada amb humor, no? Doncs sempre hi és la ironia, no? És a dir, jo crec que si tu fas les coses amb un somriure sempre és millor, no? I els aprenentatges sempre arriben abans, tant sigui personals com acadèmics, si darrere hi ha una experiència positiva, no? I el mateix passa quan intento transmetre l'amor cap als llibres o cap a la biblioteca o cap a això, no? Jo intento que vegin, o que més que vegin, que visquin, que el fet de llegir t'aporta moltes coses. I ara no entraré a dir quines coses t'aporta, perquè això han passat per aquí gent que en saben molt més que jo, no? Però que sàpiguen o que visquin i que experimentin que això de llegir és xulo, que és una cosa que t'hi trobes i que et pot servir per moltes coses, et pot servir per passar-t'ho bé, et pot servir per entendre't millor, et pot servir per etc, no? I que no és una cosa que han de fer perquè els obliguem, perquè a vegades la sensació és aquesta, sinó que han d'anar trobant la cosa de ho faig perquè em ve de gust, perquè m'agrada, sabent que hi haurà gent que no li agradarà. I llavors s'ha d'anar veient. Jo empatitzo bastant amb aquests que no els agrada llegir, o que d'entrada em diuen és que a mi no... Perquè al final, bueno, hi pot haver nens o nenes que no acaben de trobar el què. Després resulta que són els primers que agafen la revista Cavallfort i se la llegeixen de pe a pa, o que agafen un llibre de coneixements d'astronomia i se saben tots els planetes del món mundial, bueno, del món mundial no, de l'espai sideral, millor, però ells no llegeixen, no? I intentar això, no? Que vegin que són capaços i bé, no sé. No, m'ha agradat molt la teva resposta. I en el terreny pràctic, deu ser una festa estar en una classe teva, també. Només per viure l'hora del conte fet per tu, tornaria a ser una nina, però quina és aquella activitat que tu, Guillem, saps que és una aposta segura? Que ja sé que això m'imagino que quan tractem amb persones parlar d'aposta segura 100% satisfet és complicat, però aquella activitat que sempre et funciona. Crec que n'hi ha dues que a mi em funcionen. Una és
una activitat que és bastant senzilla d'aplicar. De fet, les dues són bastant senzilles, però perquè per mi, ja ho he dit més d'una vegada, per mi la senzillesa és una virtut, i sovint amb l'educació també. Podem fer molts focs d'artifici, podem fer activitats mega complicades, que està molt bé, i s'han de fer de tant en tant. Però per mi també anar a l'arrel i tenir poca cosa i que funcioni és molt interessant, no? I bé, són dues tonteries. Una és... ells ho han batejat com el llibre sagrat. Jo vaig dir el llibre especial. Llibre sagrat? Sí, sí. Jo els vaig dir el llibre especial i no sé per què, fa 3 anys que el van batejar com el llibre sagrat. Bé, jo els deixo que ho bategin com els hi vingui de gust mentre ho facin. La idea és que a classe tenim una biblioteca d'aula i quan és l'estona de lectura poden agafar llibres d'allà, etc. A banda del que puguin demanar de préstec a la biblioteca, etc. Però n'hi ha un que és aquest llibre especial que està a la meva taula en un faristol, sempre ensenyant, o sigui, amb la coberta cap als alumnes, diguéssim, i el veuen tot el dia allà, i que va canviant cada setmana. Aquest s'ha de llegir amb un permís especial. M'encanta. Permís especial s'entén. Guillem, puc llegir el llibre especial? Oh, i tant, endavant. Aquest és el permís especial, diguéssim. I el que fan bàsicament és això, és un llibre que a mi m'agrada, que crec que és interessant, o a vegades que porten ells algun alumne o una alumna perquè li ve de gust, perquè li agrada, és igual. La qüestió és que està allà i és el llibre especial. Llavors, han de demanar un permís especial per llegir-lo i aquest l'han de llegir sols. Altres potser poden fer lectura compartida, etc. Aquest no. Aquest ha de ser individual i lectura. Llavors tenen un problema, i és que això està 5 dies a la classe. I arriba un moment, el divendres, que poden passar 3 coses. O bé que el llibre se'n vagi a la biblioteca d'aula, per tant, el podran seguir llegint fins que tal. Pot ser que el llibre desaparegui i ja no el tornin a veure, o pot ser que els hi llegeixi jo. Hi ha aquestes 3 opcions. Què passa? Mai saben quina serà. Per tant, si tenen cert interès, se llegiran abans. Que no? Bueno, no passa res. No? I al final és jugar amb aquest llibre, amb quines tipologies poses, que si ara un còmic, que si ara un no sé què, que si ara un llibre de coneixements, etc etc etc. O que si ara un llibre relacionat amb el que estàs fent a Medi o a Català o on sigui, no? I amb aquesta coseta, que al final és anar posant un llibre cada setmana, bueno, funciona molt bé, realment. Clar, i a més aquest punt de viure-ho a contrarrellotge, no? I si arriba el divendres i se l'emporten i no el puc tornar... M'agrada. I l'altra, quina era? I l'altra és una molt fàcil, jo explico contes a la classe. Jo, sempre que puc, vull dir, almenys una estona a la setmana, sempre la dedico a explicar... Que ets un gran explicador de contes. I qui diu contes, puc tant explicar un conte curt i ja està, com agafar un àlbum i explicar-lo, o últimament amb els nens, ara tinc de 9-10 anys, funciona molt bé un llibre per capítols. I bé, jo accepto que aquí sí que faig floritures, perquè poso veus, perquè quan explico el conte faig el pallasso, vull dir, faig mig teatre, entre cometes, no? I clar, bueno, per ells això és fantàstic, perquè veuen el seu mestre fent el burro, senten una història que els hi agrada, a més, dins seu és, oi, que bé, ara no he de fer el que sigui, sinó que he d'escoltar, que sembla, per ells no ho sembla, però la quantitat de coses que estan fent al moment d'escoltar un conte i el cervell funciona a 1000 per hora quan passa això, però a ells no els hi sembla, no? I bé, jo amb això sí que reconec que estan encantadíssims de la vida i és un moment que ells esperen amb ganes, però és que jo l'espero més amb ganes encara. O sigui, m'encanta. Que bé, m'agrada. Volia demanar, no sé si t'ho he preguntat mai, si ja ho havíem comentat, però potser, ja que has destacat això de la lectura en veu alta i que sé, perquè te conec fa temps, que sempre vaig cercant llibres que funcionin en veu alta i a més els has aplicat, si tenies no sé, algun llibre, no fa falta que ens en recomanis molt, però que tinguis alguns llibres que funcionen molt bé per ser llegits en veu alta. Està clar que tu ho saps amb l'edat que tu tens, però... Sí, a veure, i hem de tenir en compte que jo fa 3 anys, 4, que em dedico a això, a ser mestre, vull dir, no a ser contacontes, que això no m'hi he dedicat mai. I clar, no és tan fàcil trobar
Llibres, bueno, sí, al final depèn de la gràcia de cadascú, això també és veritat. Però mira, jo ara, amb quart, un que em funciona fantàstic és el noi que nedava amb les piranyes. Bé, perquè hi ha molts personatges, perquè pots fer veus, perquè és divertit. Trobo que aquests que són això, que tenen gràcia, que passen coses i que això els agafen, els atrapen molt en general, no? I també estic llegint-hi en un altre moment l'Illa del Tresor, que aquest, clar, és més complicat, no és tan divertit, no sé què, però en canvi, clar, la tensió que hi ha en aquella història, depèn de com l'expliquis, els atrapa també, no? No sé, recordo això, no? Que durant una setmana van estar, perquè els hi vaig fer, hi ha un moment de la història que arriba un pirata dolent i el que fa és un xiulet per avisar els seus companys, em sembla, i a mi se'm va acudir, estaven tots escoltant i vaig fer el... Clar, està tothom en silenci, només van sentir aquest xiulet. Bueno, doncs aquest xiulet va durar una setmana. I amb la broma, sí, i amb la broma, cada vegada que els volia fer callar feia... Llavors, ja entenien que era jo, no? Però, mira, són coses que t'aporta això. I ara el que vull provar és aquest de la fleca del carrer dels diumenges, que em van recomanar. No l'he provat. Serà qüestió d'intentar-ho. També m'he donat patacades. Vaig intentar llegir l'Illa de l'Abel, que m'havia agradat molt llegint-lo jo, i mira, no va funcionar. Que això també crec que és una cosa important a saber, que a vegades quan som mediadors o quan volem fer coses amb nanos hi haurà moments en què ens equivocarem i que no funcionarà bé el que estem intentant, i cal acceptar-ho. I bueno, doncs si no funciona, doncs mira, ho hem provat i ja està, cap problema, no? Que a vegades també volem que funcioni tot i no sempre és així. M'has introduït molt bé la següent pregunta, que era precisament si hem xerrat d'una activitat, en el teu cas n'has dit dues, que et funcionen normalment, alguna activitat o alguna cosa que hagis provat a l'aula que et feia molta il·lusió, no? D'això em fa molta il·lusió portar a l'aula això, però no hagi funcionat. Un va ser l'Illa de l'Abel, però això no és l'activitat, sinó el què. Sí, mira, hi ha una activitat que crec que ha sigut perquè jo no l'he sabut transmetre bé a ells. I és... Bueno, vam fer un passaport de lectura amb l'equip de biblioteca i així, perquè fossin... perquè, bueno, fins fa no gaire encara estàvem amb el tema de quan acabes el llibre fes el resum, diguéssim, no? I això, clar. Llavors la idea era fer un passaport en què mentre anaven llegint es poguessin apuntar què s'havien llegit, però de forma molt, molt lúdica, ara m'he llegit un llibre de misteri, doncs faig una ratlla i pinto no sé què, tinc uns quadres que puc dibuixar el meu protagonista preferit, tinc un altre lloc on puc apuntar cites que m'agraden dels llibres, tinc un lectòmetre que em puc anar apuntant quants llibres m'he llegit, molt de cadascú, molt personal, diguéssim. I malgrat que el material crec que és bo, jo encara no he sigut capaç de fer-lo funcionar bé, per exemple. Bé, no sé. És un bon exemple. Demanaria, ja que a més ara ha estat el tema de la biblioteca, em consta que ja sé que és un any molt estrany per les biblioteques, però ets el bibliotecari escolar de la teva escola. Què és el que més t'agrada? No pot ser de ser bibliotecari, sinó d'encarregar-te d'aquesta biblioteca, perquè abans ja estaves vinculat. Què és el que més t'agrada? Crear activitats. No, penso que des de la biblioteca podem aportar molt a l'escola. O sigui, podem portar un valor afegit increïble. O sigui, gràcies... I una mica la Marta Cava quan va venir i la Mariona quan també va venir, ja ho van dir, no? Els grans beneficis que aporta el fet de tenir una biblioteca i està més que aprovat científicament en estudis, etc. no? A mi el moment màgic que m'agrada és quan ve un mestre o un alumne, o una mestra o un alumne, a demanar-te alguna cosa.
necessito un llibre que parli de la prehistòria, o que tracti sobre la prehistòria. Ara ja saben que em vinguin a demanar llibres que tractin sobre l'amistat, hi haurà un problema o així, tan diguéssim, no? Però ara ja m'ho... Sí, exacte, que això ja no s'accepta, diguéssim, la demanda, entre cometes. Sempre s'accepten les demandes, perquè com més demanda hi hagin, millor. Però aquest moment de sinergia entre mestre i bibliotecari, o equip de biblioteca, entre alumne i equip de biblioteca, crec que és molt bonic, perquè realment fa que es vegi tant la biblioteca com els llibres com una cosa que ens enriqueix i ens afavoreix en el que sigui, ja sigui fent un treball, ja sigui passant una bona estona, o no sé, o per fer un debat o per fer una conversa entre els amics, diguéssim, no? I això crec que és superinteressant. I parlant de biblioteca escolar, t'he de demanar, és pregunta obligatòria. En Guillem va fer el treball final de màster precisament sobre com atreure, si m'equivoco amb alguna cosa, com atreure el claustre, el professorat, perquè vagin a la biblioteca, no? Perquè coneguin que tot el que pot oferir la biblioteca. M'interessa molt aquest tema perquè al final la biblioteca escolar, com moltes altres feines, a més de tu sentir passió pel que fas, és important saber transmetre, no? Aquesta passió que si tu ets un enamorat de la teva biblioteca escolar però ningú ho sap i no ets capaç de transmetre aquest amor que tu sents per la biblioteca als altres professors, ja pots tenir com el millor fons de la història, que serà difícil que allò funcioni. M'agradaria, ja que et vas dedicar a estudiar aquest tema, a quines conclusions vas arribar, o si creus que hi ha alguna manera de posar més fàcil aquesta relació. No, totalment, és tal qual dius. De què serveix tenir una biblioteca amb els millors llibres de la història si ningú els mira? O si només els mires tu? Absolutament de res. Una biblioteca ha d'estar viva, una biblioteca s'ha d'utilitzar, i no l'ha d'utilitzar el bibliotecari, que també, òbviament, sinó l'han d'utilitzar els usuaris, mestres, alumnes, i com més la utilitzin millor. I això només s'aconsegueix fent-ho fàcil i fent que vegin a la biblioteca un lloc aliat i un lloc en el que realment els hi ve de gust anar i troben alguna cosa que els ajuda i que els hi fa anar-hi, perquè al final si per anar a la biblioteca tot és un problema, tot és no sé què, acabaran per no anar-hi, no? Tant de bo tothom vingués a la biblioteca, tots els mestres i tots els alumnes de l'escola poguessin arribar a venir, no? Em refereixo no a venir físicament una hora a la setmana, sinó a pensar a venir a la biblioteca pel que sigui, perquè necessito no sé què i vaig cap allà, perquè vull llegir un llibre que m'emocioni i vaig cap allà, perquè necessito fer una activitat sobre el verb i tal, o perquè necessito saber ben, jo què sé, qui era Maria Antonieta, doncs endavant, no? I per mi, i amb aquest treball, crec que això, la clau és, almenys a primària crec, que els mestres i les mestres vulguin utilitzar la biblioteca. I això com s'aconsegueix? Bueno, una mica és el que he dit, fent-ho fàcil. I no volent aparcar massa al principi. Crec que tant la Mariona com la Marta també ho van dir una mica. Al final és intentar anar poquet a poc i anar creant això, teixint aliances i teixint sinergies que puguin anar donant experiències positives perquè puguin anar. Si tu directament vas a la mestra de primer i dius, mira, has d'utilitzar aquest llibre, que són fantàstics, per cert, i t'hauries de llegir aquest i aquest, perquè, bueno, després els hauries de recomanar perquè són molt bons, no? I a més hauries de fer aquesta activitat i aquesta activitat perquè això no sé què. La mestra aquesta diu sí, i després la biblioteca no la tornes a veure mai més. I una altra cosa és estar atents a les demandes que et venen i intentar fer el que puguis amb elles, que això també és veritat, els recursos que hi han són limitats, això també cal saber-ho, i les hores que tenim també són limitades, no? Hi ha gent que més i hi ha gent que menys, però són limitades, per tant afavorir que les demandes siguin fàcils,
O sigui, que el trajecte a que t'arribi la demanda sigui molt senzill, afavorir que puguin també anar autònomament a la biblioteca, que hi hagi un bon catàleg, allò que et fa tanta mandra, no?, de fer catalogació, però és que és la manera que puguin arribar autònomament a alguna cosa. Vosaltres teniu catàleg? No. No, està bé, la pregunta està bé, no n'hi ha, s'està fent, diguéssim, però no n'hi ha ara mateix, i això era un dels problemes que jo vaig veure quan vaig fer el treball. De fet, el treball estava centrat a la meva escola, i un dels hàndicaps i una de les propostes que jo vaig fer va ser aquesta, crear un catàleg, perquè si no, què passa? Que el trajecte és molt llarg. Si tu vols un llibre sobre, jo què sé, dels animals domèstics, i per trobar-lo el que has de fer és buscar la persona bibliotecària que té tantes hores i que en aquell moment no hi és, no sé què, buscar-la, que ella tingui el moment de trobar-lo i després de portar-te no sé què, aquí hem perdut la gran majoria de la gent. Si pot anar allà i amb un ordinador, pum, buscar-ho i anar-ho a buscar, entenem que no tothom ho farà i que potser hi haurà gent que prefereix preguntar-ho directament perquè prefereix saber quin és bo. Bé, però com a mínim oferir la possibilitat de que s'hi pugui accedir una mica lliurement és interessant. I llavors anar portant petites cosetes i anar fent activitats pels mestres també i per les mestres. Crec que també és interessant. Totes voluntàries, totes poca cosa, allò perquè no sé, les mestres i les mestres tenen molta feina, moltíssima. Llavors sempre que hi ha una cosa nova suposa com un, ostres, ara una altra cosa, no? Llavors has d'entrar amb molta mà esquerra perquè te la comprin. No sé, jo he creat el club de mestres. Bé, primer va ser, una trobada de... No, va, vinga, anem a fer una trobada de 10 minuts, no sé què, patata... I al final s'ha convertit en una cosa mensual. I al principi eren 5 que venien i ara ja en són 15. Bé, doncs vinga, endavant, no? I el club és allà on vaig venir jo un dia? Efectivament. Clar, aquests profes, el Guillem em va convidar a conversar clar, eren molts, i era l'hora de dinar, no? Sí, clar, és una hora lliure, diguéssim que no... Clar, és molt fort aconseguir que tanta gent, perquè eren molta gent aquell dia, estigui interessada en sacrificar l'hora del dinar. No, exacte. De fet, és això, és difícil que vulguin fer això, no? Doncs com s'aconsegueix? Mica en mica, i anar fent, poquet a poquet, sense perdre el bon humor i la disponibilitat per qui te la demani, no? Els primers que t'has d'agafar són aquests que te la demanen al principi de tu ets el meu aliat, vente pa acá, tu també, tu ets la meva aliada, vine cap aquí, no? Anem a fer alguna cosa interessant, i sempre hi ha algun aliat o alguna aliada. I a partir d'aquí, doncs, anar creant xarxa, no? Em fa il·lusió demanar-te què ha estat l'aprenentatge més gran que has fet dels teus alumnes. Aquestes són preguntes molt difícils de respondre. Jo aprenc molt d'aquests nens i nenes que demostren tenir una curiositat increïble per al que se'ls explica o perquè descobreixen, no? Aquest moment de descobriment i de voler saber més i de... Crec que això és el motor de tot, això de voler tirar endavant i dir, i què passa, i què tal, i què qual, i què... No? Si fóssim curiosos sempre, si sempre tinguéssim aquesta curiositat, però aquesta curiositat sana i alegre de voler descobrir per descobrir o per interessar-se i per... No sé, crec que si molts adults fóssim així, la cosa funcionaria millor, i a mi hi ha vegades que m'encantaria i que els envejo en aquest sentit de jo vull treballar-me una mica... Jo sóc curiós, en aquest sentit, però tant de bo fos tant com ells perquè realment és magnífic. Que bonic. Ara m'interessa, per anar acabant, obrir uns quants temes... No anava a dir polèmics, però tampoc no et preocupis. Primer de tot, era saber què opinaves tu en referència a la visió que té tothom de magisteri com, sincerament t'ho diré, i això no vol dir que jo ho pensi. Atenció aquí, no em crucifiqueu. D'aquella carrera on es va jugar amb plastilina, no? Es van a fer dibuixats. Primer que s'ha de saber és que sí, juguem amb plastilina. I orgullosos.
El problema és... Jo el que no entenc és que hi hagi un problema amb això. És a dir, aneu a jugar amb PlayStation. Sí, i els nens i les nenes aprenen fent això i tu vas aprendre fent això. Per tant, és normal, i és el que dèiem al principi. Si tu vols fer una cosa, el primer que has de fer és viure-la. No? Hi ha una frase que ara no recordo qui deia, no? No es pot estimar una cosa que es desconeix. Doncs si jo vull que els meus nens i les meves nenes estimin un llibre, el que no puc fer és ensenyar-los sense haver-lo llegit jo. O sense conèixer-lo almenys, o sense saber una mica, doncs, el mateix. Si he de jugar amb plastilina, sí, i a educació física havíem de jugar a l'aranya, clar. Però com... Que divertit! Com he de saber... O sigui, com he de saber què aporta a un infant jugar a l'aranya si no ho he fet mai? O si només ho he fet quan tenia 9 anys, no? És obvi que no és només el que es fa i es fan moltíssimes coses. I hi ha moltes coses criticables de la carrera de magisteri, d'educació primària, que ara hi ha magisteri una mica antic, i n'hi ha moltíssimes, però per mi el fet que juguem a plastilina o que fem dibuixos no és una d'elles, no?, en aquest sentit. I el problema que té el tema d'educació i així és que tothom s'hi atreveix una mica. Com que tothom educa, o sigui, totes les famílies, pares, tothom educa, tothom ha sigut educat, tothom ha anat a l'escola, tothom s'hi atreveix una mica. I bé, és veritat que tothom pot tenir una opinió sobre tot, però és que hi ha uns professionals darrere que han estudiat per ser el que estan fent. A vegades sembla que no, que sense haver fet res en sabem tant com els que estan a l'altra banda. Dius, home, són 4 anys, Amb 4 anys, abans de jugar amb plastilina, cantar cançons i jugar al picaparet, es fem altres coses profundes. No diré que el primer de jugar amb plastilina no ho sigui profund, perquè ho és. Però a nivell teòric també fem moltes altres coses que cal tenir en compte. Sí, és que em dóna la sensació que un dels grans problemes, no, en aquest... Jo diria que és un tema social, no?, que els països mediterranis estem molt acostumats que la família és un sostén molt important, i supos que per això ens ha portat a considerar la tasca del mestre no com una cosa tan important o tan rellevant pel desenvolupament dels nens com per exemple ho és a països escandinaus on el mestre té un prestigi pel que és, no? Per aquella persona que està moltes hores amb el teu fill i el farà una mica l'adult del demà, no? I en aquest sentit, una cosa que crec que és importantíssima, tant a nivell de qualsevol d'educació en general i també pel que parlàvem i pel que és aquest podcast, no?, sobre el nivell de promoció lectora i de l'hàbit lector, és aquesta voluntat de coordinació i de col·laboració entre família, escola, mestres i qualsevol adult o persona, no?, que intervingui en l'educació i en la vida d'un nen o d'una nena. Sí, hem de tenir un prestigi, però a mi tampoc m'agradaria fer el mestre que m'ho creu en tot i que estic per sobre tothom. No és això. Per mi tots eduquem i tots fem la nostra funció, no?, en educar a un nen o una nena durant tota la seva vida, no? I hem de treballar col·laborativament i hem de compartir objectius i hem de compartir idees i compartir pensaments perquè d'aquí ens enriquim, no? I una mica és el mateix amb l'hàbit lector o amb la promoció lectora. Aquí tots ensenyem a llegir d'una manera o altra. Tots afavorim o no l'hàbit lector d'un infant. Està molt bé que, o sigui, si a casa tot és lectura i tothom llegeix és fantàstic, però si l'escola no fa una bona feina anem malament. I al contrari, l'escola pot fer una feina boníssima que si a casa no es llegeix, no es parla de llibres o ningú li explica un conte, difícilment aquest nen o aquesta nena acabarà estimant la lectura, no? Llavors crec que hem de tenir en compte aquesta voluntat de col·laboració i de compartir i d'avançar, que al final tots volem el mateix, que és el millor per aquell nen o per aquella nena. Clar, diríem que l'ideal seria aconseguir un prestigi que fes que no es posés en dubte la teva tasca tot el dia, no? Una mica és això. Amb això ja ens donem Sí, exacte, no? Escolta, no, és que jo crec que... Val, fantàstic. D'acord, si podem tenir opinions diferents, però parlem-ho amb tranquil·litat, una mica, a vegades.
I, a veure, dues darreres preguntes, aniria molt ràpida. Primera, precisament ja l'has apuntat, quines serien a grans trets les mancances que tu veus en la vostra formació com a mestres? A nivell de literatura infantil i juvenil o en general? Bueno, podem fer en general i del que ens pertoca aquí també, el que tu vulguis. És molt difícil això. A nivell de... Jo, per exemple, això, vaig tenir una mitja assignatura que em parlaven de literatura infantil i juvenil i si no hagués fet el quart l'especialitzat, diguéssim, d'això, no n'hauria tornat a sentir parlar. Per tant, si una cosa que suposa que és tan necessària i tan important com és la lectura a la vida d'un infant i a la vida d'un adult també, però en la formació d'una persona només apareix, i clar, jo parlo de l'autònoma potser, i ara sé que ha canviat, això també és veritat, però en aquell moment era així, només apareix a mitja assignatura i les altres optatives potser aquí tenim un problema. Clar, i l'autònoma vull pensar que deu ser una facultat privilegiada perquè té Gretel. Imagina't segons quines... Clar, llavors penses, ostres, és normal que si ningú a la formació inicial d'un mestre li ha parlat de les bondats i dels beneficis de llegir a classe, un mestre no ho faci. A no ser que tingui un interès especial pel que sigui, perquè al final ha descobert algú que li ha donat aquest coquet, etc. no? I per mi aquí hi ha un petit hàndicap. I suposo que tothom podria escombrar una mica cap a casa, que el matemàtic de torn diria que, o que li agrada les matemàtiques, diria que, home, la didàctica de les matemàtiques potser també s'hauria de millorar, o etc. Però clar, en aquest sentit, jo trobo que la lectura, que és una cosa importantíssima, tenir en compte les tres potes, és importantíssim aprendre a llegir, és importantíssim el llegir per aprendre, no? I després és importantíssim el gust per la lectura. Crec que aquí falla, o fallem, i la demostració està en que els bibliotecaris i les bibliotecàries han de lluitar. Gairebé sempre han de remar per aconseguir que algú vulgui, no? I les biblioteques escolars estan com estan en aquest país. I això és perquè la visió no és bona en aquest sentit, no? I els professionals que ho han de fer, tampoc. Llavors, aquí hi ha també hi ha altres coses que s'han de millorar, no sé, les pràctiques, certes assignatures, potser... Sí, sempre hi hauria alguna cosa per tocar, clar. Sí, clar, al final, i després, un cop t'hi poses a treballar, la realitat sempre supera el que t'expliquen, clar. Treballes amb persones, amb els nens i les nenes, amb els seus pares, les seves mares, amb els educadors, etc. no? I bé, tot aquesta vessant més humana és molt difícil d'explicar a la teoria. Te la poden dir, però fins que no te la trobes és difícil. I ja està, ja cap, te prometo. La darrera pregunta que volia fer-te va haver una temporada, o potser m'ho he inventat, perquè som bastant donada a la invenció, també t'ho dic, però que és com es parlava, no?, de la possibilitat de fer aquest examen semblant al MIR, a l'EIR, al PIR, d'això d'especialització, no? Aquest examen que et permet accedir a aquestes especialitzacions pels profes. Que clar, no sé en realitat en què es diferenciaria d'unes oposicions, també t'ho dic, però que necessitessis com aquest examen per exercir. Si es fes alguna cosa així, tu què n'opines? De posar-ho una mica més difícil, no? Se suposava que era com per elevar aquest prestigi de qui arriba a ser mestre és qui de veritat s'ho curra. De fet, van posar un examen a l'inici de la carrera per fer una mica de cribatge. Abans de que jo... O sigui, no, després de que jo comencés, crec que 1 o 2 anys després de que jo comencés, van establir aquest examen que em sembla que és bastant senzillot. Però que és tipus psicotècnic o de coneixements bàsics? Crec que és de coneixements bàsics de català i així, però ara t'he de ser sincer que no ho sé massa. Jo tot el que sigui afavorir i assegurar que hi ha una qualitat professional al darrere de ser mestre, ho veig bé. Ara, que tots els exàmens hagin de ser una cosa teòrica que hagis d'estudiar,
tampoc sabria com fer-ho diferent. Ja, no sé, quan vaig estar a Xile hi havia uns exàmens que eren pràctics, que et venien a veure la classe fent classe. Hi havia gent que estava a favor i hi havia gent que estava en contra. Al final, estudiar se't pot donar bé o se't pot donar malament, i això no sempre indica que siguis més mal o més bon professional. Que després et vagis a l'aula i no et quedis viu, no? I aquí està el problema. Hi ha gent, i a mi em sap molt greu perquè és la professió, però hi ha gent que acaba la carrera i no val per ser mestre, però ha aprovat i per tant ho és. Sí, jo crec que hi hauria d'haver un cert equilibratge, diguéssim, a nivell de poder escollir o poder determinar bons professionals, perquè és que l'educació és una cosa importantíssima a tots els nivells, no? Clar, supos que entendre de la mateixa manera que del personal mèdic, per exemple, ja que xerràvem d'aquest examen, veiem necessari això perquè la responsabilitat que tindran després entre mans és molt gran, assumir que l'educació té una responsabilitat. Potser no se'ns morirà algú en una camilla d'operacions, però, ostres, que la tasca que passem en aquells anys és molt important, no? No se'ns morirà... No se'ns morirà una persona en un llit, però se'ns pot quedar un nen o una nena pel camí perquè no li hem donat el que necessitava o perquè no l'hem acompanyat com tocava. I un nen o una nena podia haver arribat a haver de saber on, i perquè no hem estat prou atents o no hem tingut els recursos o no hem sabut fer-ho millor, no hi ha arribat, i cal tenir-ho en compte, això. A nosaltres, per sort, diguéssim, si tenim sort, no se'ns mor ningú a la classe, però podem matar molt de gent a nivell intel·lectual i a nivell personal. Jope, Guillem, m'ha encantat escoltar-te, de veritat. M'encanta escoltar-te sempre, però ha estat un gust fer-te aquesta entrevista. És molt divertit estar en aquesta banda. Sí, no? Jo reconec que no en sé tant com gent que ha passat per aquí, però bé. I res, ens escoltem d'aquí 2 setmanes, que més serà un programa especial. Ja us explicarem. Si ens seguiu a xarxes o per la newsletter, vos enterareu. Res, fins d'aquí 2 setmanes. Exacte. Adéu, Guillem. Adéu. I fins aquí el programa d'avui. Però recorda que tens totes les notes d'aquest podcast amb els llibres citats i tota la informació del que hem parlat avui a lletraferits.cat, a l'apartat de podcast. Ens trobaràs també a Instagram i a Twitter com TandemLig, i ja sabeu que ens encanta conversar. I si el programa se't queda curt, et pots subscriure a la newsletter. Cada mes rebràs una carta amb més recomanacions i contingut relacionat amb la mediació literària i la LIJ. Som na Marina Llompart i en Guillem Fargas, i si t'ha agradat aquest episodi, recomana'l o subscriu-te. També ens pot deixar un comentari o fins i tot una valoració. Gràcies a totes les persones que ens feu arribar una miqueta més lluny.